A Austràlia, diverses platges de Sydney que havien estat obertes el dilluns passat en aixecar-se les mesures de restricció han tornat a ser tancades novament avui, després que la gent que hi ha acudit en massa no ha respectat les mesures de distanciament social. Les platges es van obrir per poder-hi fer exercici, fins i tot caminar, nedar o practicar el surf, mantenint sempre un estricte distanciament social encara vigent. Les platges han estat tancades després que les autoritats han considerat que massa persones no seguien les restriccions.